En aquest ben dit parlarem de la diferència entre full i fulla. Full és el tros de paper generalment quadrangular, com ara un full de mida A3, un full de paper d'estrassa o un full volant, que és el que es llança com a propaganda. Per extensió d'aquest significat bàsic, full designa determinats documents, com ara un full de serveis, el que recull els serveis prestats, o el full de ruta, i també eines que presenten una disposició que recorda la del full de paper, com un full de càlcul o un full de programació. Per la seva banda, fulla és l'òrgan en forma de làmina de les plantes, fulla caduca o fulla perenne, i també la làmina d'un instrument tallant, com la fulla d'un ganivet o d'una destral o d'una màquina d'afaitar. Finalment, fulla designa la part mòbil d'una porta o finestra, una finestra de dues fulles. Ben dit, el full és el tros rectangular de paper i els documents i les eines que en deriven, i la fulla és l'òrgan de les plantes i, per analogia, altres objectes en forma de làmina.